Vei, benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Poble, que podríem dir-li. Lo primer, li podeu donar like i subscriure-se, que ara és important perquè això se pugui compartir. Si no me quede baix, l'últim de la fila de YouTube sóc jo. Si no, fiqueu ahí el like i la subscripció. Diu, vei, avui me passen un vídeo, que si voleu enviar-me algun vídeo de paelles aixina curiós, perquè tire d'ull i reaccione, ho podeu fer ahí a miquelserrano.com. Vei en l'apartat de contacte. Entonces m'han enviat este vídeo de Chechenia que diu que va fer un paelló. Vaig a traduir-ho perquè veureu que efectivament diu paella. Ahí està, veus? Gran Mas Tips 7 paella de pollo, ¿vale? Així que en teoria va fer un paello de pollo, no va ficar-li conill. Bueno, no seria tan raro. Anem a veure com ho fa. Redej, enquesta, a veure, allà va. A veure què diu. K Ondřejovi už se dneska nevrátíme, to jsme si užili dostatečně. Diu, avui anem a fer un paello que te vas a cagar. A my teďka si... En estos ingredients tan senzillets que tinc així. Ai, este me recorda a mi algú, collons. Aquí no vos recorda algú. Este sí que és el de en el medio de los chichos. És ell. Mira'l, és ell. És el del mig. Però un poc més vell. A veure si és d'ahí de Chechenia i ara nada a tirar-me d'arròs. Bé, seguim, ahí va. Bramborovou paelu doma. No res, que pots menjar avui i demà, diu. Chutnalo nám Čechům. I per compartir en la gent. Co potřebujeme? Já tady mám Lo primer serà el pollastre. horní stehna, že jo, tady je Tirar-me de pollastre i tallar-ho, diu. De pa, jo no sé. krojíme Però na takový va centimetrový pegant tallar. plátky. Té un bon gabinet, això sí. Quins trossells més xicotets, això no tindrem ni pa una dent. Náš čas. Si ve algun gordo d'estos que conec jo que mengen el paelló, es queixarà. Això són trossos massa xicotets. Bueno, ha tirat, anem a veure, ja es comencem mal? O es comencem, o com vulgueu dir-ho. Ja estem començant mal. Mira quin paelló n'he de fer d'ull. Bueno, To je náš cíl. massacrant, pa i se paelló. Trossos xicotets per massacrant. Grapà de sal, bé. Ara què farà? Pimienta. Collons, que mania de tirar-li pimienta al paelló. No se li tira pimienta, Redej. Tak se na to podíváme, jak se nám Ara pegar a esperar peklo. a que estigui allà pràcticament negre. Duk, takže tam je dostatečně. Dunkel, negre. Přihodíme Ja diu que agarra krajené brambory na takovéhle. les brambolles, que no sé lo que és. Això què és? Carxofa, no? Això no sé lo que és, però me pareix que és carxofa. Necháme opět Vi de pot. s masem. Pareix que sigui carxofa, no? O meló, no ho sé. Capaç que l'has que tirat melós, tome. Přidáme Al salditer i diu červenou que allà va, nakrájenou na nudličky. cada dins. I també li tira ceba. La ceba no, per l'amor de Déu. Que mania tenen en tirar-li ceba al paelló, A můžeme zase Ale, ja té ahí la massa. aby zelenina změkla a brambory A brambure, diu, ara ho taparà de brambure, no sé què sea, brambure. Ai, quan ja s'ha bollit tot, o fretxell, de lo que siga, tak pěkně se nám to opeká. Au! No. ahí no cap l'arròs, ja. Teďka přidáme Què va tirar-li ara? Cuidao. trošku červené papriky. Paprika, diu, allà va. Si udělá krásná Algo barva, de kdo color. chce, tak si může přidat i chili nebo něco Diu, si no li tires, li pots tirar també chili, d'això dels mexicanos, que pique, un paello picant. Hodíme jarní cibulku nakrájenou na tak. Això què és? El cebollino li ha tirat? Algú sap què és això? No sé. Cebollino no veig bé. Vei, tot cava dins. Tot el que tingues en casa. Přidáme okurky, Oh, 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 oh. Le acaba de tirar. Això és. Le acaba de arrear el pepinillo, ¿qué podrían decirle? ¿Le has metido también pepinillo? Mal parit. Pepinillets en vinagre. Au! Ahí sí que se n'ha del cap. No ho havia vist jo mai. Ho havíeu vist alguna vegada? Que li ha tirat lo de les hamburgueses. Mal parit, ni que fora el McDonald's. Au, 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 au. naše české dobré okurky. Remenechar-ho tot bé, diu, en el vinagre i tot, que porta. A veure què més va tirar-li.
a Allá va el pésol. hrášek, který jsem Un bon grapà de pèsol. pod horkou vodou, aby roztál. Sí, mig cruc diu que no passa res. Bé, Černej. tot cava dins. Bo, i a on cap? L'arròs no cava i ja no cava arròs. Cap de Siri. Vypadá dobře, ale my nakonec Per què no ještě cantes una přidáme cançó, Redei? Žíci hořčice. Què li va tirar? Cuidao. Mostassa! Això és mostassa? Ojo, que li ha tirat mostassa, eh? Ojo, cuidao, que arribant al minut 3:17 li ha tirat mostassa. Això me pareix que és. Mostassa, li ha tirat un bon grapat de mostassa. ¡Ole! Dáme ¡Ole el de los chichos! a je En hotovo. medio de Kdo los chce, chichos. tak samozřejmě si může Todo dosadit, remezclado. Bon. Ai, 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 ai. Pa que t'agarre diarrea després, claro. Això és per si no vas bé de ventre. Vypneme, Ara ho dáme si tapa. na talíř. I l'arròs pa quan? Tak taková Se li ha olvidat l'arròs. A lo mejor el té ja bollit, l'arròs. Ara traurà l'arròs bollit o algo. tak. Tac, diu, ja està. Nahoru ještě si Catapum. můžeme dát trošku zelený petrželky. Ara el perejil, que ha vist un capítol d'Arguiñano. dobrou chuť. I l'arròs! Vařte s chutí, vařte rádi. S'ha acabat! Těším se Ojo! příště. Final, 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 final del partit i s'ha acabat. Maso nakrájíme na nudličky a restujeme na olej. ¡Hola el del medio de los chichos que hace de un paelló sense arròs! Sí! Alguna vegada havíeu vist un paelló sense arròs? Por esto me ho ha conseguit. El del medio de los chichos me l'ha fet un paellonet redei sense arròs. Bo! Ai, s'ha quedat content. A přiklopíme poklicí. Po chvíli přidáme nakrájené brambory a opět La madre que ha parido al del medio de los chichos que se van a Chechenia a hacer arroz, ahí, arroz, paella sin arroz. Bueno, bé, pues no res, això era el bidet. Si a vegades voleu un bidet pa algun aniversari o algo, pa felicitar el Nadal, entreu en www Miquel Serrano que fem bidets personalitzats per la gent. Bé, por ahí teniu el primer paelló de la història sense arròs. Muy bien! Molt bé! El del medio de los chichos. Rei, deila, tu! Per això m'estic quedant calvo d'estos disgusts. Mal parit, eh?